El govern ha modificat el projecte de l'Hospital de Son Espases per millorar l'accessibilitat i introduir canvis en la seguretat, a més de mesures d'estalvi energètic. Tot plegat incrementarà el cost d'aquesta obra adjudicada per 635 milions d'euros en 60 milions més. El nou projecte introduirà millores en diferents àmbits. Per una banda, se n'han eliminat totes les barreres arquitectòniques i s'han adaptat les infraestructures per facilitar-hi l'accés de les persones discapacitades. No estava adaptat per les persones amb mobilitat reduïda. Això vol dir que no hi havia rampes, que no hi havia banys adaptats. I tot això s'ha corregit. A més, s'han hagut d'incorporar mesures de seguretat i també d'estalvi energètic en compliment de la normativa de la Unió Europea. Unes modificacions que augmentaran el cost de construcció en prop de 60 milions d'euros. El manco un 12% per damunt del previst. Des de la Conselleria, però, insisteixen que els comptes s'han revisat de manera acurada. Sabemos dónde ha ido cada euro y en qué se ha invertido. Y todo ese procedimiento ha sido fiscalizado por empresas externas, por abogacía de la comunidad autónoma, por intervención de la Conselleria d'Economia i Hacienda. També es millorarà la qualitat assistencial en l'ampliació, per exemple, del nombre de quiròfans i de l'àrea d'urgències. A més, s'ampliarà la zona verda i també el nombre d'aparcaments, que seran, això sí, de pagament. En total, d'aquí a 29 anys, que serà quan el govern acabi de pagar l'hospital, el centre haurà costat entre la construcció i el manteniment més de 1.000 milions d'euros.